Aquí tenim una Brewdog Dead Pony Club a estil Californian Pale Ale, i com he dit, és de la cerveseria Brewdog. Ja l'he tastat una mica, he fet trampes, i és molt amarga. Afruitada, però molt amarga. Vinga, tastem-la millor. Això, amb nas afruitadíssima i després té un regust força amarg, però la trobo excel·lent. Doncs vinga, en tenim una més.